Bon dia, amics de YouTube. Al vídeo d'avui us ensenyarem com van canviar les pastilles de fre del davant a la MacBook Montana XR1 del 2024. A més, vam aprofitar per desmuntar la roda del davant i engreixar l'eix. Vam mirar i actualment encara no existeix un mercat auxiliar per a aquestes pastilles, així que vam tornar a comprar les mateixes al concessionari oficial. Entre les eines que vam utilitzar van estar les claus dinamomètriques, per després apretar els cargols al parell de força que pertoca. El primer que havíem de fer era afluixar la pinça de fre, i per això necessitàvem la punta Allen del número 5 i la carnaca. I el primer que vam fer va ser treure un cargol de seguretat que protegeix el cargol passador de les pastilles de fre. No ho havia dit, però la moto es trobava apoyada sobre el cavallet central i amb el pes darrere. Una vegada el cargol de seguretat fora, el vam deixar a la safata magnètica per no perdre'l. I aquí us deixem un primer pla d'aquest cargol perquè sapigueu com és. Després vam fer servir el got del número 14, juntament també amb la carnaca, per afluixar els cargols que subjecten la pinça. Ah, i una coseta, no us oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. El desgast de les pastilles de fre és un dels punts que heu de revisar cada vegada que feu la vostra revisió periòdica de manteniment. Comprovar-ho és molt fàcil, et fiques davant i veus el desgast. Si veus menys de 2 mil·límetres és que estan gastades. Recordeu-vos que ara només estem afluixant, per lo que no traurem cap cargol. I ara tocava, amb la mateixa punta Allen del número 5, afluixar el cargol passador de les pastilles. Un altre indicador de que les pastilles de fre estan gastades és si al frenar sentim un grinyolar metàl·lic. Ara que ja tenim tots els cargols fluixos, ja podem treure els cargols de la pinça de fre. Penseu que si no ho féssim així, després podríem tenir grans problemes per afluixar el cargol passador de les pastilles. Ara ja és hora de treure en compte la pinça. Si us fixeu, a aquesta pinça li arriben 2 tubs d'hidràulic. Això és així perquè aquest model és del que encara portava frenada combinada, CBS, per lo que la pinça de fre del davant s'accionava tant al frenar amb la maneta de fre com amb el pedal de darrere de fre. Si us fixeu, hi ha un desgast desigual de les pastilles. Jo crec que és per aquest motiu, pel CBS. Per un extrem, havíem superat el gruix màxim de canvi de les pastilles, uns 2 mil·límetres, i per l'altre encara quedava material. I com us havia dit, per seguretat, sempre deixem tots els cargols en una safata magnètica. I ara ja era hora de treure el cargol passador de les pastilles. Aquest vídeo formarà part de la llista de reproducció dedicada al manteniment i mecànica de la MacBook Montana XR1. Si navegueu pel canal, podreu veure més vídeos dedicats a les nostres altres motocicletes, així com també dels nostres viatges. Aquí podeu veure com són les pastilles de fre, com el ferode, el material de frenada, està desgastat. Ara si us fixeu, podeu veure com està de bruta la pinça de fre. Aquesta brutícia són les restes de ferode i tota la brossa que pot arribar a entrar. Per això, el que farem ara serà netejar la pinça amb aigua i sabó per automoció. Jo no faig servir netejador de discos de fre perquè aquest producte podria arribar-ne a secar les juntes dels pistons. A banda de l'esponja, ens vam ajudar d'un raspall amb les puntes de nylon. I una vegada neta, és hora de secar, primer amb el drap i després vam fer servir el compressor. Vosaltres mateixos podeu veure la diferència de la pinça abans i ara. I ara és hora d'amagar els pistons, per després muntar la pinça. Si no ho féssim, no entraria al disc, perquè el gruix de les pastilles ara és més gran que quan les vam desmuntar. Per amagar els pistons farem servir les pastilles gastades
i qualsevol eina per fer palanca. En aquest cas vam fer servir un tornavís. En altres ocasions hem fet servir una clau fixa. I ara, amb els pistons amagats, li passem el drap per si hem deixat una mica de pols. Vosaltres mateixos podeu veure la diferència de la pinça abans i ara. Ara ja començarem amb el muntatge de les pastilles. Les agafarem amb compte per no contaminar-les. El muntatge és senzill, les muntarem en la mateixa posició que estaven les velles. Una vegada encaixat tota la seva posició, posarem el cargol passador perquè s'aguantin les pastilles. Presentarem el cargol passador, sense arribar al parell de força, al torque, només una miqueta. Apretar-lo el farem després amb la clau dinamomètrica. Ara, com nosaltres anem a desmuntar la roda davantera per engreixar l'eix, penjarem la pinça de fre amb un fil ferm, així el pes no s'aguanta sobre els tubs de l'hidràulic i el sistema no pateix. Nosaltres ara desmuntarem la roda davantera per engreixar l'eix. Si vosaltres no ho heu de fer, anireu directament al muntatge de la pinça. El primer que hem de fer és afluixar els cargols fixadors de l'eix. I ara farem servir la clau Allen del número 6 i la carnaca. Aquests cargols fixadors en aquesta motocicleta només estan en una de les barres de la suspensió. A d'altres motocicletes els trobareu a les dues. I una cosa, aquests cargols només s'afluixen, no es treuen. Fixeu-vos que he col·locat un botador per aguantar l'eix perquè no es bellugui. I ara ja toca afluixar la femella de l'eix. Primer traurem el tap de goma i després farem servir el got del número 19 i la carnaca. Per afluixar una roda, la manera més fàcil és posar-se davant. L'aguantes amb les cames, perquè no es bellugui, i amb una mà aguantes el botador i amb l'altra l'afluixes. Ara ja, amb la femella fora, ens vam ajudar de la massa de goma per treure l'eix. Quan vam treure l'eix vam poder veure que el l'eix estava totalment sec i endurit, així que vam continuar traient la roda. Per protegir la roda, la vam deixar sobre d'un tros d'espuma. Vam treure les dues boixes que fan de separadors. Ara en detall podeu veure que són de diferent longitud, la boixa d'un costat i de l'altre. Amb el botador i un tros de drap vam netejar l'interior de la boixa com si fos una baqueta. Els dos separadors i l'eix els vam netejar amb un drap i líquid desengreixant. I ara ja és hora de tornar a engreixar totes les parts. Nosaltres fem servir l'eix de liti per a rodaments d'automoció.
dintre. Fiqueu-los a tot arreu, al conducte i a les boixes que fan de separadors. I l'altre. Una cosa, aneu en compte de no contaminar amb ells la coberta de la roda ni d'altres parts que no s'hagi de ficar. Ara que ja ens vam preparar la roda en posició, vam acabar de ficar ells a l'eix. Ja és suficient que s'escampi. I ara, subjectant la roda amb les cames, tornem a muntar l'eix. Sí. Ara, amb l'eix passat, com l'arròs que ha sortit bruta de l'eix, el traurem amb líquid netejador de discos de fre. Per això, aplicarem el líquid amb drap i netejarem la rosca. Ara presentarem la femella, l'enroscarem fins al final però sense apretar, perquè encara hi ha més passos en el procés de muntatge de la roda. Com que nosaltres estem fent dos tasques alhora, ara hem de muntar la pinça de fre, ja que la necessitem muntada per acabar d'ajustar la roda. Primer de tot, despenjarem la pinça de fre del filferro on la teníem aguantada i començarem a encaixar-la al disc de fre. Una vegada estigui a la seva posició, presentarem els dos cargols que la subjecten. Tot seguit vam ajustar la clau dinamomètrica a 45 Nm i vam apretar els dos cargols que subjecten la pinça. El cargol passador que aguanta les pastilles de fre el vam apretar a 10 Nm.
El cargol de seguretat del passador també el vam apretar a 10 Nm. I ara que ja tenim la pinça de fre muntada, us podeu fixar com les pastilles de fre estan separades i s'han de tancar. Si ara sortíssim a circular així, no frenaríem i ens la podríem pegar. Per això primer hem de bombar el fre i tancar les pastilles. Com que aquesta moto porta frenada combinada, CBS, primer bombarem amb la maneta de fre per tancar els dos pistons que treballen amb aquesta i després amb el pedal de fre de darrere. Igual, apretarem 4 o 5 cops per tancar el pistó. D'aquesta manera, els 3 pistons ja estan operatius i les pastilles ajustades. Ara ja toca apretar la roda al davant. El primer que hem de fer és donar impuls a la roda i frenar en sec. Així quedaran ben alineades les barres de la suspensió. I ara col·locarem el got del 19 a la clau dinamomètrica i l'ajustarem a 70 Nm. Ara ja li donarem el parell de força a la femella, aguantant amb l'altra mà el botador que aguanta l'eix. Els cargols de seguretat de la barra que apreten l'eix els apretarem a 16 Nm. Ara, el muntatge de la roda i el canvi de les pastilles de fre ja està finalitzat i el que farem és una cosa que també heu de fer sempre quan feu la vostra revisió periòdica de manteniment i és netejar el disc de fre. Per netejar el disc de fre, jo tinc el costum d'aplicar el líquid al drap en lloc de directe al disc, així evito esquitxades on no pertoca. I ara ja tenim la moto acabada. Penseu que les pastilles es tenen que rodar, que adaptar el disc, per lo que a les primeres frenades, precaució. Espero que us hagi agradat el vídeo. Cliqueu like i subscriveu-vos al canal. Ens veiem en un altre vídeo.